al moment indicat. Estem clipant tots els micròfons. Però la gent ja el sentirà amb compressió, llavors ja cap problema. Clar, no, però compressió saturada, és com... Més. Res, jo us anava a dir que aquesta sintonia és brutal per començar el programa, vull dir, posa com un bon rotllo. És un enxitxe que flipes, No veus? Però, un moment, encara no l'havíem presentat. No, ja, fem-ho bé, és el segon podcast, aquí tot pot anar una mica trontollant. Vale. Va, ara començo. Bon dia a tothom, comença el segon capítol del Moment Indicat, després de l'èxit de Paunez. Avui hem volgut anar a buscar una de les veus femenines amb més talent del panorama musical català, però no l'hem trobat i en el seu lloc hem portat una cantant aquí. Ens ha costat molt de convèncer per entrar a l'estudi, perquè sempre ens deien, no, anem fora. I no, havíem de gravar a dins de l'estudi. Ara entendreu aquests acudits de merda, però prometem descobrir moltíssimes coses, musicals i no musicals, de la convidada d'avui. Però abans hem de presentar l'equip que us taladrarà a l'orella durant 20 minuts. Marcel Berger, per aquí, què tenim? Em teniu, Em tenim. Una mica amb delay. Bona nit. Una mica amb delay. Moltes ganes. Va amb delay, com tot. Jo he dit bon dia, tu dius bona nit ara. Bueno, no, això està bé perquè la gent ho escolta quan... Ho escolta com vol. Vull dir, potser ho escoltes a les 4 del matí. Som un podcast atemporal. Bon matí. Doncs, Roger Mir, què tal? Hola, bona nit a tothom. Bona nit. Avui m'he deixat els papers a casa. Hòstia. No porto paper. Ho dius en el sentit positiu. Sí. O sigui, el DNI, el passaport i tal, no anem lliures. No el portem, Avui anem lliures. Avui anem fora. No tenim identitat. Bé. Doncs amb l'ajuda de tots dos, avui interroguem a la Júlia Blum. Júlia Blum, què tal? Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me al moment indicat. Yes. T'agrada el nom? Em sembla increïble, és que és molt bo. Sí, Gràcies. Ens va agafar en un bon moment. Sí. Va ser una gran pensada. Sí. Ostres, quina cosa. En aquest programa... Espera, a qui se li va acudir, dels tres? Digue-ho. No, t'ho pregunto. Li preguntes directament a alguna persona per alguna cosa en concret? Algú ha remarcat abans. Qui creus que... Jo vaig trobar el nom. Sí. Qui ho ha remarcat, això? No, ho deixem als oients. Vale. Que l'audiència decideixi qui va triar el nom. El que m'agradaria saber on era. Si el vas trobar, on era. Algú va trobar el nom i pregunta on era. El va trobar. Prou. Júlia, el nivell comença aquí, però d'aquí anirem cap amunt, vull dir, això està claríssim. En aquest programa, Júlia, tenim moltes peticions per la convidada, sobretot. La primera és que triïs un color, el que tu vulguis, i aquest color serà el que sortirà de fons a la portada de Spotify amb el programa quan el pengem. D'acord. Tria un color. Doncs va, el verd. El verd, Farem un programa amb verde. Sempre. Jo vull explicar que aquests crits que acabem de sentir, aquests crits que heu sentit, un moment, és perquè l'estudi s'ha tenyit de verd. Això la gent no ho veu. Està molt guai. De fet, el rosa, que és... O sigui, en l'anterior programa que vam tenir el Paunez, va triar el rosa i crec, no estic segur, potser ara em poso en un merder... No. Ben gros. Digues. Però el verd i el rosa crec que són oposats. Deixem-ho aquí, no... Podem buscar la bola, si vols, aquesta. La bola dels colors, El Marcel ho anirà buscant, si vols. Sí, a veure. I mentrestant, el Roger, per començar-te descol·locat, farà una pregunta random. Vinga. Tenim la pregunta random? Tenim la pregunta random. Qui l'havia de fer? Jo. L'últim cop no te la teníem i va ser un caos, però avui la té. Però avui la tenim. Avui la tenim. A veure, Júlia, estàs preparada o no? Sí. Vols que anem fora? No, és que jo no puc prendre en sèrio. Vull dir, hi ha una cara d'intensitat ara aquí mateix. No sé si el vídeo quan dius que venia més tard, no? Bueno, està sent molt intens el Roger ara mateix. Sí. La pregunta Vols que anem fora? No, perquè ara estem molt bé aquí dins. Estem... Vale. Estamos dentro. Encara no és primavera. I quan no és primavera, encara que et pensis que és primavera... No, sí que estem a la primavera. Sí. Però encara de fet fa uns dies, però és que aquest fred i la pluja i tal, No ho sembla, no toca, anem fora, va. No, tal qual. Per la gent que no ho sapigués, s'estava avorrint molt, perquè no tenia cap xiste. Anem fora és una cançó de la Júlia. Es diu així i ni ella sap per què, perquè jo m'he portat aquí un tall que la van entrevistar al Fax. Ostres, ho sabem tot, I és Júlia, brutal. ho sabem tot. Això és Júlia Blum al Fax amb la Cristina Puig. Anem fora. Anem fora. A fer-hi què? Ai, no. Ai, bé, ara m'has pillat. Quedo, ho estic passant molt malament. A veure, Anem fora és una cançó que hi ha una lletra una miqueta més... Sí, no. O sigui, aquí el que va passar és que no t'havies preparat, no sabies per què es deia així la cançó?
No, el que passa és que a mi em van dir, potser et fan alguna pregunta, potser no, com que entrem just després de publicitat, rotllo, tot molt pim-pam, molt ràpid. La tele. Clar, i jo no m'esperava que algú em preguntés, anem fora a què? Clar. Vull dir, és una pregunta que me la feu aquí i mira, fem els jijijajàs, però allà en aquell moment, clar, a mi allò em va pillar molt desprevingut. Clar, el fax no te l'esperes. No. Exacte. No. Jo no, sí. no sé quines preguntes t'esperes allà. Però... No. Bueno, Ojalà la Pilar Rahola hagués estat allà en aquell moment. Ah, no hi era, Tant de bo. amb ella sí Estava- que haguessis anat fora. Home, amb la Pilar on faci A fora i a falta. tot arreu. I jo també. Hombre. Llavors, o sigui, la pots respondre bé, ara? O sigui, per què anem fora? Per què es diu així? Anem fora? Sí, o què? doncs, jo crec que és una Bueno, va, espera. Va, Avui ho faré bé, situem-nos, avui ho situem-nos. faré bé. La resposta Pim-pam, sí. pim-pam. A pilota parada. 2 punts. Anem fora és 2 punts? Anem fora significa conèixer algú o seguir coneixent algú i és la... No m'estic explicant bé. Tornem. Vale. Tornem. Anem fora. Anem fora 2 punts. Dos Anem punts? fora 2 punts. És la frase que diries o el que sonaria en el moment en el que vols seguir coneixent algú. Vale, que aquest algú l'has conegut en un bar o en un lloc així? Que Ojo, cadascú ho Tinder. interpreti. Ojo Vale. Tinder. Vale. No es parla de la gent que es coneix allà i, És que... i després es Vale. casen. No conec a ningú, però... No, queda dit, doncs. Però està perfecte. molt obert a interpretació. O sigui, cadascú que extregui el que vulgui. Doncs a la convidada també li demanem que porti una recomanació musical. Quina és? Digue'ns-la. No puc recordar el nom. És que no. Ens has portat una recomanació però no saps el nom? No, sí, però perquè l'he descobert aquest matí. Però Vale, ara vale, t'ho vale. dic, ja, un segon. Perfecte, Vale, perfecte. és una cançó que es diu punt. O sigui, Sí. literal són No 3 dos, punts. 3. Són 3 punts. Ara ja 3 no és punts dos. suspensius, point, escrit. Va. I és del... Bé, ho dic en anglès o en català? En anglès, en Sí, anglès. sí. D'en En portuguès. Josie June Josie Dion i Joan. i Joan. o Joan, Joan. aquest Joan és català, per És això. un Fiat. Sí, és un Fiat. I el Joan aquest... He escoltat més temes seus i el segueixo, però no sé... Ah, no, això és la Josie. Estem a favor dels Fiats, Júlia? Sí. Ens agraden els Fiats? A mi Estàs m'encanta. preparant un àlbum amb Fiat? Hi ha un Fiat Hi ha un Fiat? a un EP que trauré Hòstia. ara en res. Però un Fiat no era un cotxe. I jo sóc més de Es Volvo, anava a dir. es pot dir amb qui és aquest Fiat? No, En exclusiva? No, no. Esteu parlant d'un Fit? Un Fiat. FT? Un Sí, featuring, clar. Es diu Featuring, Fiat. featuring. Bueno, no sé. Fiat. Jo no ho he Fiat és, sentit mai és dir, una sí. marca que no promocionarem. No. Llavors... Ja ho he No, fet. perquè Nutella ja paga només més. portem un minut fent-ho. Prou. La recomanació de la Júlia és aquesta. I'm holding off the heat and the discussions. You're holding on to me instead of grudges. It took a couple weeks and all the sudden... Entrem a la part de la tertúlia, aquí una mica. Ara és el moment en què volem conèixer i jo vull saber per què Bloom. És la primera pregunta. Segur que no te l'han fet mai? me la van fer el fax, t'ho Sí, juro. també? També. I allà també em van pillar d'una manera increïble. Entenent No hi que ha- Júlia no hi ha- és el teu nom, que jo no diré el per què, però jo sé que es diu Júlia, Vale. Exacte. Però, i el per què de Júlia? perquè li van posar els seus pares. Vale. Fins aquí jo Fins ho compro. aquí jo crec que és acceptable. Per semblant. Vale. Llavors... És el Bloom. cognom, Bloom? No, Ah. ho he Com et dius utilitzat de com a cognom? cognom. Em dic... Bueno, no m'agrada dir el meu cognom, de veritat. No es diu. No es diu. No Vols es dir diu, el teu no es diu. DNI, el número de compte... 4-7, no. El número de mòbil està bé a vegades perquè et facin bízums i tal, però Sí, no? Bueno, no el direm en però públic. abans Per cert, truquen. heu provat, sabeu que ara pots demanar bízums? Home, ara Sí, jo ho vaig fer per veure si algú s'equivoca i Vale, m'envia alguna cosa. funciona, de veritat? Ara i fa Sí, un sí, any. sí. Funciona però no te'ls paga ningú. Pots demanar-los. però O sigui, no jo li que... vaig demanar, de fet, li vaig demanar al Nil i m'ho va com cancel·lar una setmana després. Ara, però jo no sabia que ho podies demanar. Sí. Si No pensava que era sabia. algú O sigui, recent. Realment, És demanar... bastant recent. Sí, No. no, estem Pots parlant demanar d'un el que mes. vulguis a qui vulguis. Però... Sí, exacte. Té el mateix efecte que demanar-lo en persona. És en plan, te'l sol·liciten però tu dius porta una merda, no et pago. És el mateix. I fas en plan swipe left, no? Exacte. Rotllo eliminar notificació. Tal qual. No sé si estàs esquivant la pregunta, Oh, no, però no, un m'he Bloom per què? perdut. Ah, Bloom vale. D'Orlando Bloom? Sí, però no. Sí, però- No, és broma. Digues. Jo abans feia cançons en anglès i utilitzava el nom Bloom escrit en anglès. És a dir, una B, una L, una O i una M. Una OO. Aquesta lletra em mola. Sí, eh? La clàssica O geminada. I llavors vaig decidir començar a fer temes en català i em molava molt tenir un nom i un cognom. I vaig decidir, hòstia, doncs per fer un guinyo a la música que he fet en el passat i com que és també un projecte musical que vull tirar endavant, doncs em quedo amb el meu nom i m'invento el meu cognom i escric Bloom a la catalana. Està guai. I ja està. I són 2 paraules curtes que m'encaixaven bé i em sonava guai. Molt bé. Queda molt bé. Us sembla correcte? A mi em sembla L'accepteu? molt correcte, sí. M'ha convençut, a mi també, sí.
Jo vull posar aquí un tema sobre la taula, que és que el Roger i tu anàveu junts al col·le. Ara, això, per això sé que es diu Júlia. Per això sé que es diu Júlia. Julià Blum! De fet, vam anar a la mateixa escola, però no el mateix any, i no ens coneixem de l'escola. Tenim amics en comú i... Justament d'això sé que es diu Júlia. Amigo. Precisament Curiós. això. No perquè l'hagi escoltat mai a Spotify. No, però podria haver escoltat a Spotify i que no et diguessis Júlia. De fet, ho has fet, no? De fet, l'he escoltat a Spotify, òbviament. Ben fet. I has dit, el primer que has dit és, jo sé que Júlia és veritat, que es diu. És que és veritat, és 100% veritat. Exacte. I No direm el cognom, però... ens portem 2 anys, de fet allà al col·le no ens portàvem. No ens parlàvem, ens odiàvem. No. Us pagàveu. Però hi va Al haver... pati. Allà al col·le, hòstia, tota la vida allà doncs, acabes sabent Sí. qui és l'altra gent. Clar. Sabent que existeix. I de fet vam parlar per primera vegada que hi va haver un concurs a TV3 que es diu Cover, Clar. es deia. No pot ser. Que crec que ha mort per sempre. Sí, sí. Tota la Amor vida. per no tornar, eh? Amor perquè el Miqui Núñez està ocupat amb altres programes de TV3. I de fet, la primera fase Que no la vam direm el passar nom. tots dos i vam comentar que els nostres professors de música estarien Content. very proud. Jo recordo dir-te a la Carolina, estaria tan orgullosa. La Carol, la Carolina. Cap va guanyar, per tant, cap d'aquí té 10.000 euros, no? Oh. Que era el premi del programa. 10.000 euros, eh? Crec que eren No els he 10.000. vist mai junts. TV3 paga 10.000 euros per un programa. Ostres. Que de fet, bueno, és igual. Què més dona? Següent. Ui, que es mulla, que es mulla. No, sí. Que es mulli, que es mulli. Bueno, que volien pagar 10.000 euros que no tenien i buscaven gent que els hi donés. Pam. Això ho sabia jo. Ja Però està. no passa res, igual, això ens passa a tots. Tots Sí. volem donar 10.000 euros a algú i no els tenim. Sí, sí, no, jo... Vull dir, us donaria 10.000 euros a cada un de Ui, vosaltres. tant. La Júlia agafaria tots els 10.000 euros i aniria fora amb els 10. I no la tornaria a veure però mai sense més. dubtar, Ni música, ni singles, ni No, àlbum, no, ni res, featurings, res. ni res, tu. Ni Fiat, eh? Que aquí Cap a Lleida la menció. Brutal. D'això volia parlar no de Lleida, sinó dels EPs i o sigui, no, de singles i tal. Sí. Has anat traient singles, però no com a EP, no com a àlbum, i tot això produït per una persona que admiro molt jo, personalment, que és el productor de Renaldo i Clara, el Víctor Ayuso. Un crac. I jo ara vull fer la nota de producció que em ve a mi a la vena ara, que és que a mi m'agrada molt perquè jo crec que el Víctor té alguna cosa amb els slaps. Sempre fa servir slaps de baix. És que trobo que té idees molt guais, eh? Córrer amb el Víctor és molt guai. Ja està, Titular. titular. El titular del podcast serà aquest. No, tenim que titulars, això és però- superimportant, passar-t'ho bé mentre estàs No, hores sí, i hores sí, dins sí. d'un estudi que et rebenta el cap. Fantàstic. Doncs anem fent seccions, perquè això serà una cosa Vinga. dinàmica. Qui vol tirar alguna cosa? Vinga. Jo, Vinga, va, Roger. Júlia, has fet mai un Fuck, Marry, Kill? Sí, és el típic joc de veure, no? Sí. No. Bueno, no, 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 aquí no bevem, som abstemis. Aquí és el joc de veure sense veure. Aquí mengem, no? Aquí... Fuck, Marry, Kill. Jo et diré Vale. 3 éssers humans. I tu n'has d'escollir un per follar-te'l, el segon no. L'ordre que tu els esculls, eh? Un altre per casar-t'hi i un altre per matar-lo. Vale. Vale? Som-hi. Vale. Primer te'ls dic tots És que estàs 3. fent molta por, és que és una mirada molt intensa. És que m'he fet la ratlla dels ulls avui. Hòstia. És que la ratlla dels ulls... I penetra més la mirada. És potent. Sí. Vale. Jo et diré les 3 persones Vale. i tu t'ho penses tranquil·lament, vale? Vale, avui he agafat gent que canta, Vale. Està bé. vale? Podcast de música. Sí. L'últim programa era el Ramon Pellicer. Un d'ells. Hola! Per dir Molt alguna guai. cosa. L'altre Que era... bona. No me'n Els pets, el recordo. dels pets. El Gavaldà. Gavaldà i l'altre I la Judit Nederman. I la Judit I Nederman. la Judit Nederman, deessa, la adorem des d'aquí. I què va- què va sortir? Podcast, jo crec que Mira, tancarem el així un podcast. apunt ràpid. Escolteu-vos un tema del CD Nua que es diu Bye Bye Bye. Un gran temazo. Seguim. A les 3 persones. Són? Vale. La primera, l'Helena Gadel. Vale. Vale? En segona posició tenim un gran cantant, a part de músic, compositor i moltes altres coses. És rei, també. Arnau Tordera. El Sí. tenim controlat. Sí. Vale. I en tercera posició tenim una persona que tu coneixes, que jo sé perfectament que la coneixes, perquè més que res tens un single amb ella, que és la Sara Roy. Oh, hòstia! Heavy, eh? Te la qui- folles, la mates o t'hi cases? Què? Volem saber-ho! Exacte. Volem saber-ho. Helena Gadel, Sara Roy i... I Arnau Tordera Arnau primer. Tordera. Primer perquè és el primer. És rei republicà.
Vale. Ell s'ha proclamat rei i... és Bueno, el primer. rei de la República Catalana. Però una cosa, com està actualment Arnau Tordera? El podem buscar? La cara? Sí, home. Eh, Les patilles, la tens present? O què? És la... Aquest home sí que té una mirada intensa. Sí. La Júlia acaba de veure unes fotos de Acaba de veure la una Tordera. foto de No, és que em l'Arnau. sembla molt complicat tot en si. Va. La vida és complicada, a veure... Només aquí... és que avui t'he dit gent maca amb talent. Sí, només t'he dit. És heavy. He anat a putejar-te. És heavy. Clar, és una miqueta difícil, però confiem en tu. Vale. O sigui, tinc clar el casar-me. Jo crec que em casaria amb la Sara. Et cases amb perquè la Sara. hem passat hores juntes, ara fent el rodatge del vídeo, ara no sé on i tal, i crec que podria conviure molt bé amb ella. En plan, són persones semblants o amb coses afines, llavors crec que no discutiríem Molt bé. i crec que bé. Tot i que discutir una mica de tant en tant no passa res. Exacte, però crec que seria una convivència fàcil i molt divertida. Molt bé. Llavors, amb ella m'hi Guai. caso. Es casa amb la Sara. Llavors, què faig? Segueixo sent hetero? Què més dona això? No, aquí no hi ha etiquetes d'hetero No, ni res, es tracta d'això. No, és Es broma. tracta de les persones. No t'ho hem dit, Ostres. però això no ho has de fer de veritat. No, no. No t'ho has de plantejar Ja ho tan sé. seriament. De fet, Crec que mato el Tordera Arnau... i crec que de passo moment una has nit matat. amb Boig amb l'Helena l'Helena Gadel. Gadel. Sí, té uns ulls molt macos, crec, l'Helena, eh? L'Helena Gadel. Era jurada de no he cover, tingut el te'n plaer recordes? que em miri als ulls, ben a prop, encara. El moment indicat. I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa. I he de dir que encara em surt cridar Paunet. Ho tinc molt a dintre. És Ho que- podem fer, eh? Sí. Cridem tots, Paunet. Gràcies. Paunet! Des d'aquí, un abraço. Sí, des d'aquí una abraçada al Paunet. I en aquest podcast, al final del podcast, quedeu-vos fins al final perquè també tindrem actuació en directe de la Júlia Blum. Sí, i ella no ho Serà sap. brutal. Ella no ho sap. sabia, però Brutal. aquí hem vingut a tocar. Qui va a la secció? Marcel, què fas? Bueno, jo tinc una secció que l'últim programa no es va fer i que enceto en aquest programa. És un senzill i ràpid què prefereixes. Vale, Has de decidir entre disc vinil, disc, single àlbum, single, cantar o tocar, cantar. autotune o afinar. Hòstia, estàs xunga, Va, eh? sinceritat, Difícil. sinceritat. Digue-ho. Afinar. No està renyit, no? Ojalà. Tu pots afinar. Afinar. Dormir espaterrat ocupant 8 llits o mode cigró de costat. Repeteix, sisplau. Dormir espaterrat ocupant 8 llits o cigró de costat. Què he redactat, això? Tu. Clar. Aquí no el veus. Espaterrat ocupant 8 places. Hòstia, 8... Ho has reduït, perquè eren 8 llits. Però imagina't. Perquè clar, si són llits doble hi ha 16 places. Hòstia puta. Colacao o Nesquik? Colacao. Espera, espera, jo us ho vull preguntar també a vosaltres. ui, Colacao ui. o Nesquik? Colacao o A veure, Nesquik? tenint en compte que la llet S'està enfadant, pot s'està vomitar, No, però, a veure, un la moment. llet hauria de No, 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 desaparèixer no, no. d'aquest món ara mateix. Roger, para un moment, perquè Vale. qui t'ha dit que l'hagis de barrejar amb llet? Exacte. Està Ara, molt ara, no, no, és que enrotllada. ara El us penso colacao tu te'l explicar... pots Ara us posar a la boca. No, no, ara us Saps penso allò que explicar passa com que em tu menjo jo el tosses? colacao. A veure, Ui, ui, ui. Som-hi. A partir d'avui, tots els que estigueu escoltant aquest podcast, de res. Torrada de pa. Vale? Agafeu, Això agafeu una mica de s'està pa. convertint com en una nova secció. Sí, sí, ja. sí. Em puc arriscar a el que ve de sobre el pa? Sí. Mantega? No, mai. Mantega Margarina, fàstic, no? també. No, margarina. Mantega Margarina és i el que mantega fa- és el mateix. Ja. A mi que no em mantega... Que ho fan diferent, vale? Però el resultat és el mateix. Sí. Misma mierda, distinto váter. Clar, és com... Uau. No, no. Vale, segueix, perdó. Torradeta. Jo molts cops ho faig en pa bimbo. Agafa bé. Vale? Sense torrar, sense torrar. No, no, tu, Plonxo. cap a la torrada. Cap a la torradora. Torradeta. Per la torrada. Un cop surt, aquell marronós oli. Sigueu... Generosos. No escatimeu, no escatimeu. Jo crec I que un callem cop, i un tots, cop ja. tingueu tot l'oli allà, tireu ben bé 3 mil·límetres de Nesquik, òbviament, el colacao no, eh? No, no. De Nesquik, el tireu per sobre i un cop acabeu això, una miqueta de sal. I us ho foteu com una torrada. És la millor manera de menjar qualsevol I ara Nesquik o dic la colacao. meva versió. Jo, com a gust, colacao. Però jo, a la cuina, tinc un pot de Nesquik perquè si vull llet freda, el colacao, hòstia, has d'estar allà amb una centrifugadora. Costa. Costa. Vale, jo tinc una altra pregunta. A veure. Nutella o nocilla? Aquí la secció qui la fa? Nocilla. Em passa el Ara mateix. jo. Nocilla. No, pregunto, vull dir...
sense ànim de No, però és que més Nesquik amb nocilla. Sí? I Colacao amb Nutella. Claríssim de tota la vida. Oi que sí? És així. Sí. Jo crec que... Com? A veure, Destapem-ho ja. com has fet aquesta associació? Con Nesquik, nocilla. Sempre. Sí, la És gent veritat, que sempre... sí, sí. Sí, és veritat. I Nutella és com més... Sí, és veritat. Per això jo també trio els dos. Aquí. Per tant, Però, no. o sigui, jo aquí sí que reconec que hi ha un gust diferent. O sigui, una cosa és Nutella, l'altra és nocilla. I per tant, a mi em poses Oi? la que... A mi m'agraden els dos. Perfecte, seguim amb Dam o Moritz. Dam. Apolo o Rasmatà? Apolo. Apolo, Truita de patates amb ceba o sense ceba? Amb ceba. Home. Amb ceba, sempre. Si vols et torno Pizza. a dir, m'agraden les dues a mi. Pizza amb pinya o sense? Amb pinya m'agrada, però demanaria sense. Demanaries, I si no, te la menges igual. Sí, si ve amb pinya me la menjo, però... Aquí vens a les meves. Si et porten una pizza barbacoa amb pinya, què passa? A cada... Sí, jo vaig comentant. Sí. Dient, m'agraden les dues. Ja, Vale, Vinga, va. horchata o granissat de llimona? Horchata. Horchata, gràcies. I hi ha molta gent que li té molt fàstic, a més, Sí, no entenc per l'horchata, què. ho Vull dir, entenc. La millor beguda de la diuen- història. Exacte. Joder, ara sí. I que ho digui el Roger, Bravo. té mèrit, Mèrit. Bueno, Heu provat mai el cubano o el cubanito? No sé com... Sí, és Vale. brutal. És un got d'horchata que li Explica-ho, fiques dues boles de gelat de xocolata hòstia. a dins. Ha de ser de xocolata? O sigui, el gelat Podria hauria de ser ser de qualsevol. xocolata. Crec que per Vale. això ve aquest nom, que és... Sí, Una miqueta qüestionable, Sí, sí, De o sigui, fet, Ah, vale. crec Ja que ho hem d'aquí pillat. ve. Crec que no. No n'era conscient fins ara, també t'ho dic. seguim amb macarrons amb tomàquet o quiche de verdures. Uns macarrons... Uns bons macarrons que no fallin. De la iaia? De la iaia. Bueno, de l'àvia. De l'àvia. Et dius àvia? Àvia o iaia? La pregunta. Àvia o iaia? Tenia una de altra. cada Jo també. i ara tinc I només l'àvia. queda l'àvia. A mi m'ha passat L'àvia. el mateix. La iaia va marxar. Les àvies No resisteixen. s'ha vist, però l'hòstia... Perfecte. Passem a l'última part, que és una miqueta més salseante, i és parella o estàs solter? Soltera. Soltera. Follar o no a la primera cita? És que depèn, és que és molt relatiu Depèn. això. Ho deixem obert. Per tant, sí. Per tant, No, per tant, no. sí entra. Si era, pot si entrar. era una cita cegues i t'ha agradat zero, no. Clar, no. Jo No, de normal explica't, et diria que explica't, no. explica't. Jo de normal et diria que no. Vale. Però pot passar que sí. Sí, vull Ja dir, està, però... és el que volíem saber. No. Gràcies. Gràcies per venir. calla. Roger Blum, gràcies per venir. Exacte. Roger Blum, a callar. Digues. No, personalment és una cosa que no m'ha passat mai, però perquè crec que pues, vaig en un altre mood, o sigui, no sé. Jo personalment diria que no. Però que no és redolent si la gent ho fa. O sigui, que no sembli aquí com, oh, no, saps? Tu ets més de conèixer algú i dir, anem fora. I ens Exacte. aquí Exacte. En comptes d'anar dins, vaig fora. Ai, no, a veure. No, genial. Oh, sí, s'ha entès. Marcel, seguim. No, és que... Bé, seguim. Relació tancada o relació oberta? Tancada. Deixa tu o que et deixin? Què prefereixo o què faig Què o prefereixes? què... És tot que prefereixes. I jo crec que és més satisfactori que et deixin, perquè deixar algú és molt dur, O sigui, costa molt deixar una persona. Correcte. Ser amics amb els ex o no? Sí, 100%. 100%. Superar algú o que et superin? Buah. En quin sentit? No sé, següent pregunta. Tenir una cita amb algú desconegut o tenir-la amb el teu millor amic, amiga? Tenir-la amb el meu millor... Ah, però cita rotllo... Sí, cita. Ah, llavors amb algú desconegut. De fet, penso, i deixo aquí la reflexió, que donem massa pes a les relacions sexoafectives i les relacions d'amistat, que potser són molt més duraderes Jo, de fet, és les úniques i que de tinc. llarga durada. Jo de les altres ja no en tinc. No Molt ben fet. sé per què a nivell social no se li dona tant de valor. Són les I millors. és algo que he pensat últimament i... I volies deixar-ho Volia aquí. deixar-ho aquí pels nostres oients. que- Constància. A veure si Fet. els hi sembla. Últim que prefereixes? Enamorar-se o que s'enamorin de tu. Crec que és més bonic enamorar-se. Doncs amb això tanquem la secció. Yes! Ara és el moment indicat. Ara el Roger amb un pim-pam, que tenim poc temps. Veritat o fals? Toca un veritat o fals. Vale, tinc 3 veritats o fals. Anem al gra. És veritat que ens busques i ens evites? És veritat. Vale. Ho confesso, ho confesso. Ho sabia. Vale, una altra pregunta. Doctor Prats, els ubiquem? Sí? Sí.
A dins d'aquest grup, que no negaré el talent d'algú, jo crec que una persona que toca en aquest grup té un nivell amb el seu instrument, podríem dir mundial. Vale? Jo compro molt. Jo ara et diré l'instrument i tu em dius si és veritat o no. Vale. Guitarra. No l'ubico. No el tinc com a referència de guitarrista, per tant et diré que fals, però segurament és veritat. Era fals. Molt bé. Era fals. Sí. Qui diries que era? Ho saps? Noms no. Jo, profe. Endavant, Nil. Gràcies. Miqui Santamaria al baix. Correcte. Hòstia! Freqüències Ja ves, baixes d'en Santa Maria. Brutal. I Famós. una última pregunta. És veritat que tens més de 6.000 oients al mes? A Spotify? Uau. Actualment no ho sé. Com que no ho saps? No, ara mateix. Ara mateix. Quants dius que tens? Quants Digue-ho. monthly listeners? Un Més número. de 6.000 o no? Exacte. Vaig a dir que és veritat per flipar-me i pujar-me al carro. És veritat! Acabo de picar que flipes. Joder! Julià Blum! Vaya estrella tenim entre nosaltres. Tenim una estrella i ha vingut a fer un podcast aquí amb Li he vist nosaltres. les visites i no... Tios, té un tema amb més de 50.000 reproduccions. 50 què? 50K! Dios! Que és ni més ni menys que... Respira! Que no et quedi Respira. res per dir. Ho he dit molt fort, aquest és important respira, quan respirar. a la cançó és una mica més... Sí. Ja. És més... Hauria de ser com... Respira i pota. Això és més respira del tio que s'està morint a l'hospital i de cop... Bum! De cop, blum! Veus, això és el típic que tallem i que ja ha entrat al teu tema. Exacte. Sol i que et senta bé al mar. Digue'm que estàs arribant, que podrem entrar al nostre món, que hi ha a part dels altres. Que no et quedi res per dins, no. Atura-ho tot. Respira. Doncs gent, ara sí, és el moment de la millor sintonia. Totes les lletres són una fumada. L'hem de pitjar, No sé. De fet, jo crec que sí. No sé en quin moment hem arribat a cridar Paunet als quatre, però... participar al podcast? Ei, a mi si em porteu xutxes, és que una cosa, el Roger ha portat menjar. Uau. És Poc s'ha la valorat, meva feina això. i la faig molt bé. Bé. Exacte. Llavors, Que si bé. cada dia porteu això, jo vinc cada dia. La dita! Julià Blum! Julià Blum! Julià Blum! Seràs convidada un altre cop aquí, però Sí, no. com nosaltres. Sí, avui una secció. Puc tenir una secció? Tindràs vinga, secció. endavant. Sí o què? Sí, Jo crec que És sisplau. més, endavant. vols ser la nostra reportera i vols fer seccions? Surts al carrer i preguntes. I fer- Sí, sisplau. una secció de sortir al carrer. Seria superguai, Sí, això. sí, m'agrada. Ho hem de parlar després. Ara, Vale. toca... Parlarà després. Ha quedat, S'ha quedat. un programa. I Una estem aquí miqueta de movent- llimona, una miqueta llimoneta per aquí. Quines propostes, per favor? Llimoneta, Té, aquí llimoneta. tens la llimona. Ah, no, això és aigua. No me li demanis coses al Marcel, perquè ja ha de fer la seva secció i no tira. A veure, va. Anem a la secció. Anem a la secció, va. El Marcel llegeix uns temes? Vale. Exacte. Jo llegiré unes lletres de cançons, bàsicament, traduïdes a altres idiomes. Pot ser qualsevol idioma dels que coneixem. Català, castellà i anglès, bàsicament. Som-hi. Comencem amb la primera cançó, traduïda al castellà, que diu: Llámame si un día pierdes un vuelo y el aeropuerto es frío y muerto. Llámame si alguien que quieres muere o si el motor del coche no te responde. Llámame si alguna vez haces un traslado y antes de que cuelgues seré abajo, saludándote arremangando. Seré abajo. Arremangando. Arremangado. Vale. Traducció... Uf, Comodín del algú que- públic. Jo Ajuda. la sé. Tu la Vale, Mira, et donaré una pista. Dígala. Abans de començar el podcast, pista. jo l'estava cantant, aquesta cançó. Hòstia, Sí, Dios. i hem dit que aquest artista sonava molt en el podcast. Joan Dausà. Vale, Joan quina és? Dausà. La tenim. Ben. Però quina és? Truca'm. Si un dia perds un vol I l'aeroport... En plan himnes. Truca'm. Només vols que plogui per... Sí. Que escolteu aquesta cançó sencera, per favor. De dalt a baix. Perquè al final t'ho diu tot. Ja només dic això, no faré cap spoiler. truca'm si mai fas un... L'escoltaran sencera, però no aquest programa, perquè, hòstia, aquí àrbitre a l'hora. Perquè aquí les úniques cançons que escoltem senceres... Són les de Paunes. No?
Canviem Paunet Són les per... que es toquen en directe. Exacte. Són les d'insertar l'artista de la setmana. Exacte. Tercera cançó. Segona. Segona cançó. Segona i última. Segona i última. Avui són dos. Digue'm. Avui són dos. Traduïda a l'anglès. I diu: I look for you and I avoid you. I get it, I miss you. Anem fora de Júlia Blum! Però segueix, m'estava encantant. I look for I you. get melancholy now and then. I need you. Come back and surround me. Remember the story. If we could go back to when I said. Bueno, clar. Anem Això... fora. Let's go outside. Let's go. Tornes a prop meu, si em veus, si em sents amb... Respira. I mai sé... Clar, o sigui, aquí el guai és que el Vale que has Gary posat de respira i era un altre tema. Era anem fora. Ara. Però... No, tio, és anem fora, És això. anem fora ja. Quan ja fa- És veritat, jo el respira. Que... Clar, està tot connectat. Avui Roger. és que m'ha passat el mateix avui, al bus, sèrio? tio. Sí, sí. T'ho juro. Hola. Dic, hòstia, això respira? I No. t'ho juro, és veritat, No. Que soni. Que soni. Tornes i m'envoltes, recordes la història. If we could go back to when I said, anem fora. Al Marcel li acaba de petar el cap perquè li han petat els auriculars al cap. Vull dir... De fet, la Fa cançó mal. que has portat recomanada és una mica d'aquest rotllo, d'anem fora, no? Aquest beat així, aquesta Sí. bateria... Bueno, Sí, és que, de fet, l'he portat recomanada això, perquè aquest matí l'he escoltat i he dit, hòstia, em mola molt aquesta producció. Hòstia, sóc jo, no? I per això... Pues jo, quan l'has posat he pensat, Sí? com, és molt rotllo, anem fora. Ah, moment d'anar tancant, no sense abans acomiadar el Roger. Roger, bona nit i gràcies per venir. Bona nit, Jo he començat gràcies dient a bona tots. nit, he començat dient bon dia, acabo dient bona nit. Clar, que perquè ha molt passat bastant. tot un dia. A veure, Portem clar. 12 hores gravant el Hem podcast. tallat moltíssim, però ho hem gravat durant tot un Exacte, dia. 12 hores. I el 12 Marcel- hores amb la Júlia Blum. Podria ser un programa de tele. En plan, el típic intens. vídeo de 70 preguntes, saps? La típica de Hola, Vogue. és veritat. Marcel Berger, gràcies per venir també. Moltíssimes gràcies a I agrair a també vosaltres. a la Júlia Blum, que ha vingut aquí i que s'ha declarat la nova reportera d'aquest programa. On m'he fotut, Vull dir... Ara Has veuràs. fotut en un berenjenal. Ha quedat gravat, vull dir... Sí, a partir sí. d'aquí tot anirà cap amunt, lluny del fum. Moltes gràcies, Júlia, per acompanyar-nos Gràcies. aquesta A nit. vosaltres! I gràcies també a qui ens escolta. Recordeu que ens heu de seguir la playlist oficial del programa, on trobareu totes les cançons que sonen, les cançons més guais de la gent que passa per aquí. I també ens podeu seguir a Instagram, a @momentindicat. I recordeu que per escoltar la Júlia Blum ara és el moment indicat. He decidit que vull veure el sol sortir al desembre, que no m'hi acompanyi ningú més. I que he vist que per aquí em queden coses pendents a aprendre i que encara he de cagar-la més. I m'autoenganyo, penso que està bé. D'un dia a l'altre ho veig tot diferent. I és que mai m'hauria aventurat a fer tot el que vull si no fos pel que perdo pel mig. De tant en tant